Aquesta convocatòria d'oposicions arriba amb 200 demandes individuals a la Conselleria d'Educació. Demandes interposades per professors interins, algun d'ells amb 30 anys en aquesta situació laboral. L'advocat de l'Associació d'Interins Docents de les Balears entén que aquestes contractacions que s'han anat prorrogant en el temps estan fetes amb frau de llei per part de l'administració. Porque ya no se hace con carácter de urgencia o necesidad de cobertura de plaza, sino que se hace como un contrato indefinido, pero con las desventajas que tiene el ser un contratado temporal. El lletrat demana a la Conselleria d'Educació que reconegui aquests professionals com a funcionaris de carrera i, en tot cas, com a funcionaris indefinits no fixos. Es una figura jurisprudencial creada precisamente para solventar estos supuestos de contratos realizados en fraude de ley con reiteración de contratos de interinaje. La Conselleria té 3 mesos per contestar. Si no ho fa, començaria el procés judicial. O puede contestar negativamente, en cuyo caso nos acortan los plazos para poder ir al recurso contencioso administrativo. Els sindicats, Comissions Obreres i Estell creuen que els interins han d'opositar i esperen que el nou govern socialista doni solució a algunes de les demandes del col·lectiu. Tenim el compromís del nou president del govern estatal, d'en Pedro Sánchez, de que per a les properes oposicions no n'hi hagi, o sigui, no siguin eliminatòries. Se negocia un altre sistema d'accés per tenir la possibilitat a totes aquelles persones que duen molt d'anys fent feina i fent la feina bé, tinguin algunes, això se tingui en compte d'alguna manera. A Balears hi ha 4.000 interins que fan feina a l'ensenyament públic, el 37,1% del total, la taxa més alta de tot l'estat.